es preocupi. Vostè segueixi exactament les meves instruccions. Ara giri a l'esquerra. Ei, Margalida! Ai, que guapo! Que estàs cada dia més. Va fanculo! La tua mamma! Però bé, però què passa, xico? Que és un avió que ve de Roma, aquests italians que mos volen donar molt d'anys i bones festes en els ibisancs i les ibisanques. Jo, xico, no sé res d'italià, però per mi que vos han enviat a prendre pescar. Margalida, vos què veniu a fer aquí? Sí, he vengut pel tema dels controladors, perquè miri, jo no me sé controlar, perquè clar, tinc la tensió que va i ve, però clar, és normal, perquè si estan parlant del tema... Perdoni, que aquí hi treballen controladors aeris. Ah, aquests que guanyen tants de sous. Xico, i que trobeu que jo podria aprendre d'això de controladora? Ah, sí, és molt fàcil, posi aquests cascos aquests. Això? Sí. A veure. Sí. Ai, que... Sí? ¿Qué dice? ¿Que le dé una pista? Sí, li pot donar pista. Sí, y oro parece, plata no es. ¿Qué? ¿Qué pasa? Motherfucker! Ah, sí, bones festes també, mira que simpàtic. No, aquest vos ha insultat, Què deies, que m'ha insultat? Mira, me cago en la teva llar, em fotré més girades la pròxima volta que em torni a insultar. ¡Todo el mundo al suelo! Que esto es una torre de control, no el coño de la menarda. Ai, mira, tu, el truco de les dobles ulleres, que és de riure. ¿Pero qué hace, señora? La mano sobre la mesa, ¿eh? Que el personal civil no puede estar aquí. Ai, sí, escorcólleme por aquí abajo. ¡Silencio, señora! Margalida, que mos acusaran de sedició. No, si yo ya me ha seduido, usted escorcolla, que hace mucho que no me escorcollan. Ay, que está todo solo esta noche. ¿Pero qué hace, señora? Que haga su trabajo, venga. ¿Qué hace? Margalida, te perds. Però bé, mira, però si és un segundo. Ai, aquesta Margalida descontrolada, qui serà el controlador que la controlarà? M'ha sortit un embarbussament, un controlador descontrolat, qui serà que el controlarà? Qui realment controla és en Joan Carles Palos. Aquest presentador sí que és bo.